senyor Tous, el primer diari. Des que es va fundar el 1893, el diari Última Hora ha estat present a tota la geografia de les Balears. El recorregut històric, tant del diari com dels fets històrics balears i de tot el món, són l'eix del documental Última Hora, 125 anys d'històries, dirigit per la periodista Pilar Lillo. Y cinematográfico, que no es un tomo de enciclopedia que explica lo que es el periódico. El documental recull testimonis de diferents personalitats de les illes i treballadors i extreballadors. És una feina molt pesada perquè la segon bombilla que també hi ha damunt, les tecles aquelles, el plom, quan... que va haver de fer feina serenotípica, el que feien feina amb tinta i plom. També és una peça capdalt de la pel·lícula quina ha estat propietari des de 1934, Pere Serra, que va morir a principi d'aquest mes. En Pepín s'havia enamorat de Sara Montiel i gastava una bombarada que no tenia. El documental es podrà veure avui a partir de les 5:40 del capvespre aquí a IB3.